L'eixample és una ferramenta poderosa, i més encara el d'una mare. L'altre dia em va passar una cosa. Vaig anar a comprar-me roba i mentre em trobava dins del proveïdor canviant-me, sentia parlar a una família al proveïdor del costat. Eren pare, mare i un xiquet d'uns 3 o 4 anys. El pare parlava castellà, la mare valencià i el xiquet es dirigia als dos en castellà. Total, que mentre em llevava i em posava roba, pensava, per què el xiquet no s'adreça a sa mare en valencià? Quan vaig eixir del proveïdor i vaig ficar-me a la cua per pagar despeses de roba que m'enduia, la mateixa família era al principi de la cua a punt de ser atesos. Quan la dependenta els rebé parlant-los en castellà, la mare, com no, respongué en castellà. I jo vaig pensar, com no va el xiquet a parlar només en castellà si el que li demostren els seus pares és que, mentre el castellà és apte per a comunicar-se en qualsevol situació, el valencià clarament no ho és. Son pare parla castellà en tot moment sense preocupar-se de si l'entendran, com ha de ser, mentre que sa mare, que sempre li parla a ell en valencià, canvia de llengua davant de qualsevol desconegut que li parli castellà. Els xiquets trauen les seues conclusions i actuen en conseqüència. I este, en el pragmatisme propi de la seva edat, ha decidit que li és més còmode deixar d'usar una llengua evidentment inferior i limitar-se a usar l'evidentment superior. No me linxeu, mares i pares. De segur que no és l'únic factor castellanitzador que afecta el comportament del xiquet. I entenc que alguns d'aquests factors són externs a les famílies i escapen al seu control, però sens dubte que l'exemple que donem als nostres menors és un de ben important. Vosaltres què opineu? Deixeu la vostra opinió als comentaris, m'interessa llegir-la.